tarda. Moltes gràcies per haver vingut. Hem convocat aquesta roda de premsa per parlar o donar la nostra impressió, sobretot pel que fa al tema de la teixidora i a les recents accions que ha fet l'Ajuntament contra aquest col·lectiu i contra aquest espai alliberat a la ciutat. Primer de tot, volem recordar que 27 persones amb un mandat renovat i votat exclusivament un cop cada 4 anys no són o no tenen en exclusiva la potestat o la voluntat democràtica de la ciutadania per poder decidir fer fora de la manera que vulguin a les veïnes que estan fent una proposta alternativa per a qualsevol espai de la ciutat. A partir d'aquí, detallarem el nostre seguit de propostes, tota una bateria de propostes i tot el nostre plantejament, que va en línia de defensar les propostes veïnals i d'ampliar el que es considera la ciutat de Mataró com a participació ciutadana. Molt important. Entre d'altres aspectes, volíem destacar, a més, el valor històric de l'edifici, actualment la Teixidora, l'antiga escola Menéndez y Pelayo, que és un edifici projectat a la Segona República per l'alcalde Abril, que té un valor històric atès que va ser un projecte projectat per tal de cobrir les necessitats del barri, les necessitats de la gent treballadora o de les necessitats de la gent amb menys recursos. Concretament va ser un alberg nocturn per a gent sense sostre i volem posar en valor tota aquesta figura republicana, tot aquest llegat i proposar a l'Ajuntament que elevin a BECIL, a Bé Cultural d'Interès Local, aquest edifici per tal de protegir-lo. Bé, nosaltres parlem, al igual que el sindicat d'habitatge, d'alliberament d'un espai, i això no és el que fa l'equip de govern, que parla d'ocupació, però nosaltres parlem d'alliberament perquè se li està donant un ús públic en servei de la ciutadania a l'espai que s'ha alliberat. I, en canvi, una ocupació seria donar-li en aquest espai un ús propi, en benefici propi. I això no és el que està passant a la Teixidora. També creiem que no hi ha res que ens faci pensar que aquest edifici es destinarà a equipaments culturals en benefici de tota la ciutadania de Mataró, sinó que sabem de cert que es vol enderrocar i construir un pàrquing i pensem que això serà fins que arribi alguna subvenció per poder edificar en aquell terreny. Edificar que no seran edificis en benefici de la ciutadania, sinó no sabem a què ho vol destinar l'Ajuntament. Després nosaltres proposem a l'Ajuntament que abandoni la seva idea de desnonar i d'enderrocar l'edifici i que conservi el patrimoni històric perquè creiem que la ciutat s'ho mereix, no? I els ciutadans i les ciutadanes de la ciutat ens ho mereixem. Després demanem també el compromís explícit de que la Teixidora serà un equipament cultural per la ciutat i que no serà un pàrquing per cotxes. A més, amb tots els carrils de bici que ha fet l'Ajuntament en aquest temps, doncs creiem que és important que es doni ús a altres mitjans de transport i no al cotxe privat. Després, creiem que el que hauria de fer l'Ajuntament és integrar tot l'espai, la totalitat de l'espai, l'edifici històric, el pati de lleure i l'hort comunitari que s'està utilitzant ara. Si l'Ajuntament al final decideix continuar endavant amb el desnonament, doncs ens hi trobaran allà defensant aquest edifici i aquest espai. D'altra banda, també volem denunciar les mentides de l'Ajuntament i en aquesta línia posar de relleu que, entre d'altres aspectes, no s'entén com l'Ajuntament en uns casos concrets potencia o premia a determinades associacions que poden entendre's dintre de la seva xarxa clientelar, molt habitual en els ajuntaments del PSC, i, en canvi, va en detriment d'associacions que proposen una autogestió per a determinats espais municipals que no agraden al consistori. En referim, per exemple, a la seva ferma voluntat de desnonar sense cap projecte per a la Teixidora, mentre que un equipament com és Torre Palauet, al barri de Cerdanyola, que porta anys siguent un edifici reivindicat per l'Associació de Veïns com a edifici històric catalogat com a bé cultural d'interès nacional
i protegit ha estat cedit a una associació concreta bastant afí al, al govern local. A més, a la teixidora s'estan cobrint necessitats dels veïns i les veïnes de Mataró que actualment no, no les està cobrint l'Ajuntament, que és qui ho hauria de fer. S'estan fent activitats de lleure pels infants, s'estan donant classes de català, s'estan donant classes de castellà, per tant pensem que s'estan fent unes activitats importants per tota la gent al voltant de la teixidora. Sí, i el que també voldríem fer és fer una proposta molt seriosa a l'Ajuntament. En primer lloc, que oblidin aquesta idea de desnudar i enderrocar. Això no ens portarà enlloc. Que l'edifici històric, com deia el Carlos i la companya, la Lara, es faci un projecte per incloure com un BECIL, un bé cultural d'interès local, per conservar com a memòria històrica, i mentre l'Ajuntament no enderroqui l'anexa perquè pugui ser un equipament públic, cultural, i a més estigui dintre de tot el que és la normativa actual, mentre no es fa aquest tema, el sindicat d'habitatge utilitzi la teixidora en tot aquest període. Que oblidin l'enderrocament i mentre no tinguin el pressupost i la licitació per fer les obres definitives, que es continuï l'activitat de la teixidora tal com està actualment. Per tal de garantir això, la nostra proposta concreta és establir un contracte, un conveni de masoveria entre el sindicat i les diferents associacions de veïns implicades amb l'Ajuntament, per tal de garantir que l'equipament, mentre, com ha dit el nostre company Antoni, mentre es du a terme la projecció definitiva de l'equipament municipal que l'ocupi, continuï duent a terme les activitats que, com molt bé deia la Lara, tenen un ús social i un valor cultural immens per al barri i per a la ciutat de Mataró. Finalment, ateses les mentides de l'Ajuntament, ateses les constants referències a un informe el qual no han fet públic i entenem que no existeix referent al denigrant estat de l'edifici, al deteriorat estat de l'edifici i a la necessitat d'enderrocar-lo en funció d'aquest informe que no ensenyen ni no fan públic, volem denunciar i demanar públicament responsabilitats. No entenem, entre d'altres, que un govern que diu voler respectar la seguretat de la ciutadania, posar en valor la seguretat de la ciutat i per això demanen el desnonament demanen l'abandonament voluntari d'aquest espai per part del sindicat, estiguin mentint amb un informe on no l'ensenyin per tal de fer palès que diuen la veritat, que hi ha un perill real que contradiria d'altra banda els informes que la teixidora s'ha procurat i els informes que han realitzat companys nostres, com pot ser l'Agapit Borràs. Per tant, davant d'aquesta disjuntura entre la mentida i la falsa acusació i de jugar amb la seguretat de la ciutadania, demanem la dimissió del senyor Jerez, el regidor delegat de Seguretat Ciutadana. Bé, jo entenc que això de demanar la dimissió d'un regidor és fort, però entenem que davant d'aquesta incapacitat de diàleg i excés d'autoritarisme, considerem que no és la persona que hagi de portar a terme cap tipus de negociació, perquè és una negativa constant a negociar amb qualsevol entitat ciutadana, qualsevol moviment social. És aquesta incapacitat que fa que qualsevol mobilització, qualsevol organització que els hi porti la contrària és considerada automàticament com l'enemic. És incapaç de dialogar. I això ho estem veient des de fa temps, amb el tema de seguretat, amb el tema de la teixidora, amb el tema del padró. No és la persona que pugui restablir ponts entre l'administració i els ciutadans. A les institucions democràtiques és importantíssim escoltar la ciutadania i escoltar-la cada dia, no un sol cop cada 4 anys. L'última informació ha sigut en un ple, unanimitat, 5 dies de per desnonament de la teixidora. Què penseu, a part del que heu comentat? Això és ja, o sigui, falten dies.
si l'Ajuntament ja li han dit, ho ha dit el Carlos i la Clara i la Lara també ha afegit el que ha calgut. Si es tiren endavant l'enderrocament, a la CUP ens hi trobaran allà amb el cos, donant el cos i donant la cara. Ens trobaran enfrontats radicalment. Esteu reclamant poder fer un conveni en ells, no? Fer un acord d'un espai on es pugui fer activitats culturals. Tal com s'està fent, sí. Sí, sí. Sí, de fet, el que reclamem no és res més o és tan simple, dit d'una altra manera, com el que demanen les companyes de la Teixidora, que és que l'Ajuntament s'assegui i escolti. Està prenent unes decisions immediates, unes decisions precipitades i unes decisions que no responen al mandat popular. Recordem que la Teixidora s'organitza en un espai assembleari, en un espai que està reunint el beneplàcit i que està reunint un consens molt ampli al barri i un consens de diferents associacions de veïns, de diferents associacions de diferents àmbits de Mataró. En canvi, s'ha tirat endavant amb els vots del ple, però sobretot amb la tossuderia de les 13, 14, 15 persones que conformen el govern local de Mataró. I això, amb un mandat renovat, recordem, un cop cada 4 anys, no és prou per enfrontar-se a les opinions de consens que generen les veïnes de la ciutat. La democràcia és quelcom més important que un vot cada 4 anys. I exercir-la vol dir escoltar la ciutadania, vol dir asseure's i consensuar. Demanem que s'asseguin i parlin. Volem que la ciutat tingui aquest espai cultural, aquest espai que atén unes necessitats i uns serveis socials que, d'altra banda, l'Ajuntament no està atenent, com demostra el fet de que cada dia la Teixidora s'ompli de persones que necessiten d'aquest espai i que necessiten d'aquests serveis, i no demanem res més que això, que s'apliquin i es busqui la manera de garantir aquest servei i a la vegada que es negociï i es consensuï amb el barri. No hi ha res més democràtic. Actualment s'estan fent activitats culturals. Quines activitats a part del català que estàs comentant? Fan activitats per infants, fan classes de català, fan classes també de castellà, i cada dia s'està atenent, com ha dit en Carlos, a moltíssima gent, veïnes del barri. Entre d'altres també fan activitats esportives, sessió de patis oberts, activitats per a infants, servei d'acollida per a infants, etc. S'atén a persones també en risc d'exclusió, a famílies en risc d'exclusió. Hem vist també doncs, veïns que estan a favor i veïns que no estan a favor. Explica'm una miqueta això. Bé, és senzill, realment és evident que no tothom pot estar a favor de tots els projectes. Ara bé, es demana el mateix per l'Ajuntament com per a la resta de veïns, asseure'ns a parlar-ho. Evidentment, és molt important i respectem molt les opinions dels diferents veïns, com ho vam veure a la roda de premsa, on també vau poder ser presents, un veí va exercir la protesta. Amb aquest veí, finalment, es va poder arribar a un acord, es va poder parlar, i s'està en aquests dies estudiant la possibilitat d'anar a casa seva, poder parlar adequadament no només amb ell, sinó amb el col·lectiu que representa i veure quin és l'impacte del soroll, quin és l'impacte sobre la normativa municipal de soroll i veure com ho podem solucionar dialogant i arribant a aquest consens dintre del qual tots podem tenir opinions diverses, però el fet de ser veïnes ens obliga sí o sí a parlar i posar-nos d'acord en aquests aspectes bàsics de convivència. Jo crec que hi ha una cosa que també és important i no oblidem. Considerem que aquest Ajuntament, vull dir, l'equip de govern, etc., tenen com una mena de fixació paranoica amb el tema de les ocupacions. I això ens ho estan ficant al cervell constantment. Que si l'alcalde se'n va a Màlaga amb un congrés per parlar sobre ocupacions, que si Mataró és la ciutat de Catalunya que té més ocupacions, que no sé què, no sé quantos. Mireu, amb el tema de la Teixidora, que l'Ajuntament parla de l'ocupació, és que la definició d'ocupació és quan tu fas ús d'un bé aliè en benefici propi. El sindicat d'habitatge mai ha parlat de l'ocupació. Parlen d'alliberar un espai. I alliberar un espai és obrir un espai que està en desús i que està, a més, malmès per falta de cuidado. Per tant, que no ens fiquin tant al cap el tema de l'ocupació. És l'alliberament d'un espai, que no diguin més mentides i no es fiquin al cap aquesta història. I algun dia, doncs, amb l'Ajuntament, seria bo que ciutadanament, vull dir, a nivell de ciutadans, tinguéssim un debat sobre ocupacions. Per què parlem tant d'ocupacions i no parlem de desnonaments? Perquè l'ocupació
és una conseqüència, no és el motiu. És una conseqüència d'un problema, i el problema ha de venir de l'arrel. Per què els desnonaments? Per què la pobresa? I això l'Ajuntament mira cap a un altre costat, perquè el que porta vots és ocupació. I fixeu-vos que està recollint frases i idea de l'extrema dreta. I això l'Ajuntament hauria d'explicar. El Partit Socialista i els Comuns haurien d'explicar per què aquest discurs tan proper a l'extrema dreta. Potser perquè els seus votants els tenen a zones molt determinades del barri de Mataró. També m'agradaria, jo abans de crear-me una opinió sobre aquell com, intento informar-me i conèixer què hi ha darrere per poder crear una opinió vàlida, no? Llavors jo convidaria a les veïnes de Mataró que vagin a conèixer el projecte de la teixidora i llavors puguin dir si estan a favor o estan en contra, però primer han de conèixer el projecte. Jo crec que seria molt interessant que passessin un dia a veure què s'està fent allà.